hotels de luxe. Botigues de luxe. Metres dels bancs, dels comerços de luxe, dels hotels de luxe, centenars de joves que estan sense treball, aturats, hipotecats, sense futur. Porten ja gairebé una setmana de protesta i han ocupat el que seria la plaça de Tahrir del Caire. Això és el que han fet a la plaça de Catalunya. Manipulin i que espontàniament que està cansada i que vol protestar. Aquest és un bon puesto per fer-ho i entre tots col·laborem podem fer que l'horizontalitat i una altra manera de funcionar que no és la de ficar un paperet en una caixa, perquè això no ens està beneficiant. Tenim una situació que no ens agrada. Hi ha molta gent que està descontenta. A lo millor, si participem una mica més tots, podríem avançar per a millorar-ho tot. I a comprar tot. El que jo faria és la part d'aixecar mà i no a terra. Si estem a terra i amb les mans amunt, no la Com ho veus, això? Ja era hora que la gent jove d'aquest país s'aixequés i comencés a moure les coses. Tenen molts motius per queixar-se, tenen molts motius per estar aquí, a Barcelona, a Madrid, jo diria a totes les ciutats d'Espanya hi haurien d'estar els joves i no només els joves. Darrere els joves jo crec que s'hi hauria de sumar la societat en general per protestar contra aquest atac contra l'estat del benestar, aquest atac contra el dret a l'ocupació, al treball que en aquest moment està lent. A veure, digui'm vostè, els polítics no volen canviar res per continuar tenint la mamella ben agafada. Per què estàs aquí? Doncs estic aquí perquè estic completament en contra del que està passant en el món des de ja els atemptats del 2001 allà als Estats Units. I crec que ja va sent hora que retrobem una mica els valors que han de fer reeixir una societat i regir una societat. I ara estem com si estiguéssim a l'època de la Roma tardia, de la decadència de Roma. El que mana són uns poders que estan totalment adossenats, controlats pel sistema econòmic i a la crematística, i no pot ser. Per apoyar-los, perquè em sembla que és una oportunitat i que per fi s'han mogut tots i tenen que sortir endavant en tota aquesta situació. He vingut per agafar informació, puesto que ni a la televisió ni als periòdics puc agafar informació del que ha passat a Islàndia, a veure si algú aquí em pot informar. I parlo amb els periodistes i tothom em diu que no saben res o no volen saber res, encara que tothom ho sap, no volen comunicar res. He vingut per això només. Que porti la gent. Aquí hi ha uns quants cartells penjats, sobretot el que necessitem són coberts, si són millors millor, plàstic, pols. Si algú pot portar una nevereta de càmping millor que millor per mantenir les coses fredes i no sé, i anar portant menjar i també venim per aquí a participar de l'assemblea i de les activitats que es facin.